A l'espera de setembre i de la tria dels candidats per les eleccions generals, dins el Partit Socialista hi ha qui reclama que aquesta tria sigui ben oberta. Això va ser la major participació de militants possible. Ramon Socies, que no deixa clar si ell mateix serà candidat o no, demana, això sí, que les persones triades surtin de les agrupacions locals. Diu que al PSIP li fa falta un missatge propi per recuperar la confiança dels electors. Jo crec que no ens hem de posar en el mostrador. Seria presumptuós per part meva anar-me'n a les agrupacions i dir, escolta, que jo som el millor candidat. Jo crec que hi ha molta gent preparada en el partit. Qualcuns que fins i tot no ha sortit els noms, qualcuns que ens han demostrat que són capaços de guanyar les eleccions per majoria absoluta en els seus municipis, elecció rere elecció, com en Bernat Coll a Lloseta, com en Xisco Miralles a Algaida, i tal volta també tenen coses que dir. El Partit Socialista a les Illes Balears no pot voler ser més nacionalista que el PSM, ni més verd que els verds, ni més d'esquerres que Esquerra Unida, ha de tenir el seu projecte propi. Nosaltres tenim una bandera molt clara i que els ciutadans reconeixen, i és que som els garants, els defensors de l'estat de benestar. En aquests moments, segurament, els oficialistes surten més de la corrent de socialisme i autonomia, i hi ha determinades sensibilitats en el partit que no se veuen plenament representades per aquesta corrent. Jo el que reclam és que s'escolti el militant, que quan les propostes de les agrupacions arribin en els òrgans que han de decidir, que són el Consell Polític i les executives tant de Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera, com la del PSIP, se tingui en compte les propostes que venen de les agrupacions.